No ho sé, uns pocs mesos. Ja. Bueno, que ens veiem així cada any moltíssim temps. Que gràcies per haver vingut tu. Records de ma mare. Ah, records, a ella també. Li donaré. Sí. Aigua, eh? Estic esperant el tercer. Ostres, doncs molt bé, no? Doncs felicitats. Gràcies. Tu què? Continues sense voler ser pare? Doncs... Últimament m'ho estic plantejant. La Sara ho vol. Sí, ella ho té claríssim. Ja és un pas per tu. Sí, no, totalment. Però és que em fa una mica de ràbia. Ah. Continues amb el tema de l'avorriment. Sí, segueixo amb això. Bé, com tu t'estàs acostant al meu bàndol, jo m'he acostat al teu. Què dius? Estàs de conya? És que és veritat. Ningú pensa tindre un fill per salvar la humanitat. Ho fas per avorriment. No, per intentar tapar un problema més gran. Al final formar una família és un projecte. Que serveix per no avorrir-se. ¿Quién te ha visto y quién te ve? Que consti i que quedi clar que me'ls estimo. Val? No li vull crear un trauma ara al que em vindrà. I com està en Lluc? Molt bé. Va passar una època molt dolenta, però ara la veritat és que ens entenem molt bé. Sí, estem molt contents. I tu? Normal. Sí, però crec que és una cosa meva, eh? Fa un parell de mesos vam començar teràpia amb la Sara i crec que hem millorat. Sí, però és que jo em sento com una mica perdut. Avorriment? Exacte. Suposo que amb 20 anys t'allaves, fes la gran festa, coneixes amb algú, no? Ara vas a teràpia o tens un fill? Sí, pot ser. Ja. I tu? Estàs tan bé? Però no m'ho plantejo tant. Però... Em vas escriure tu. El teu aniversari. Feia 3 anys que no me'l felicitaves. Portant el compte, eh? T'estàs posant nerviós? No ho faig. No em miris així. Mentidera. Què fas el cap de setmana? Va, què fas? Vaig al Pirineu. I tu? Vaig a l'aniversari d'un amic del meu fill. Superdivertit, no? Super. Vols picar alguna cosa? Me n'he d'anar.